Bueno, agrair al Xavi Família, a la gent d'aquí del Casal, haver-nos acudit. És un plaer i és un gust. És un plaer i un gust. Heu de cuidar molt, perquè la cultura no és de boquilla, la cultura és fer-la, i és venir, és muntar-ho, és acollonir-nos una miqueta, perquè que sí, què farem? I que respongueu vosaltres. Perquè la cultura, si no es viu, no és cultura. Que us parlen d'una exposició, si no aneu a veure-la, no té sentit. Si us parlen de música, si no aneu a veure el concert, no té sentit. No, ho dic perquè és veritat, és a dir, la cultura es viu. I quan la vius, com avui, què està passant? És que tenim una ebullició ara mateix que fotríem una bomba i bueno, sortiríem volant tots. Però és això, és tan senzill com això. I no és gaire complicat, no hem de ser enginyers i ho podem ser. Sí, no, i que les xarxes, des del sofà, les xarxes són molt còmodes, saps? Però hem d'anar-hi. Hem d'apostar en sí, perquè a vegades ens queixem, i ho dic, perquè això no fan res. Sí, ostres, costa 10 euros d'entrada, no? I te'n vas a una discoteca i te'n pagues 15 euros de Carrafont. Això diu, bueno, sí, clar. Sí. Em sap greu posar-nos a Carrollo. Però millor que aquí no us ho posareu. Doncs, Xavi, canya. Va per ell i per tots els que aposten per la cultura. A les dures i a les madures, que diuen, a les bones i a les dolentes, perquè la cultura no és que funcioni, és que s'ha de fer, i s'ha de viure, això depèn de viure-ho, depèn de cadascú. És molt important que hi anem.